Hi havia una vegada a Targa una família que acabava de tenir un fill. Es deia Jaume Puiggròs. Aquest sóc jo, però tothom em coneix per Guanxo. A casa meva hi passava el límit entre el barri del Carme i el barri de la Mercè. Sabeu que aquests dos barris estaven enfrontats? Aquest any us explicaré a tots els nens i nenes l'antiga rivalitat entre els barris de la Mercè i del Carme. A partir del 19 d'abril podeu trobar el conte a totes les llibreries de Targa.